Tot i que el ple ordinari del mes de febrer va quedar eclipsat pel ple extraordinari de reprovació al regidor no adscrit Pedro Gallén, van ser molts els punts tractats i aprovats rellevants durant quasi 4 hores. A l'apartat d'Hisenda, Enric Álvarez va explicar l'esforç realitzat per l'Ajuntament de Bétera per pagar als proveïdors el més ràpid possible. Segons va explicar, la mitjana d'estos últims mesos es troba en poc més de 10 dies. En l'actualitat el període està en 45,14, medís la gestió, no la liquidesa, 45,14 sobre 60 dies, tenim un marge molt bo, ha pujat 5 dies respecte del període anterior, però al igual que he comentat adés, que al final d'any en junta l'esgotament de les partides i situacions d'acumulació de tasques pròpies del tancament de l'exercici i de l'apertura del següent, i és normal que pugi una miqueta. El consistori va aprovar per unanimitat iniciar l'expedient per concedir la Creu al Mèrit Policial a l'agent de policia local de Bétera, Alejandro Campos, després d'haver aconseguit un excel·lent amb menció cum laude per la seva tesi defensada al Departament de Dret Constitucional de la Universitat de València. Me llamó mucho la atención que fue que el tribunal le dijo a Alejandro que defendía la tesis con mucha pasión por la policía local, y es verdad que me llamó mucho la atención. Por tanto, enhorabuena Alejandro de parte de todo el equipo de gobierno y espero que el punto salga sin ningún problema. Alejandro és un exemple de constància i superació. Una persona que amb esforç i dedicació ha aconseguit les metes que s'ha proposat, metes per les que ha lluitat amb molta constància. I si tot això sona poc, ens deleites amb aquesta obra mestra, la teua tesis doctoral. Una tesis doctoral que t'ha dut a obtindre la màxima qualificació possible, amb un sobresalient cum laude. Al final, eixes caminates interminables pel terme municipal, amb els apunys en la mà, han donat els seus fruits. Es va aprovar també desestimar la sol·licitud perquè Ramiro López puga ser jutge de pau substitut degut a la incompatibilitat amb el seu treball a l'Ajuntament de Bétera, tot i que tots els grups polítics van coincidir en que haguera sigut la persona adequada per ocupar aquest càrrec. Lamentem que aquesta incompatibilitat no li doni l'opció, perquè crec que seria, a més, un bon jutge de pau, no substitut, un bon jutge de pau. Entonces, esperarem que poguera. Ramiro, la veritat que és una figura que des de l'Ajuntament controla i sap moltíssimes coses. I bé, Ramiro, segurament s'esperarem a la jubilació i te proposarem. A l'àrea d'urbanisme es va aprovar la necessitat d'ocupar més terrenys per a l'ampliació de la depuradora, que serà financiada amb fons FEDER de la Unió Europea i que portarà beneficis econòmics i mediambientals a Bétera. Se va a fer aquesta ampliació de la depuradora principalment perquè el municipi de Bétera té un número d'habitants elevat. Se financiarà en fondos FEDER, que són fondos europeus, i la financiació serà de 9.006.000 euros aproximadament. La depuradora a les arques municipals costava aproximadament uns 70.000 euros. En intervencions que s'han fet als col·lectors del municipi baixar als 17.000 i suposem que en aquesta intervenció a les arques municipals li costarà prou menys diners. En primer lloc, econòmics per a l'Ajuntament, perquè ens estalviarem el cànon d'abocament, i sobretot jo crec que beneficis mediambientals, que jo crec que és el més important de tot. En el torn de les mocions, la portaveu de Ciudadanos, Eva Martínez, es va veure obligada a deixar sobre la taula una moció sobre la retirada de la tanca de filferro espinós de la base militar per defectes en la redacció del text.